Serà de la mà de Roger Medina. Quina situació tenim ara mateix en consum de gas i quines són, de fet, aquestes mesures que planteja avui la Comissió Europea? Russia is blackmailing us. Russia is using energy as a weapon. Amb aquest argument polític, la Comissió Europea presentava aquest matí el seu tan esperat pla d'estalvi d'energia. Reduir el gas un 15% fins a l'abril a cada estat. Des d'ara mateix i fins l'abril, la Comissió proposa que, de forma voluntària, cada estat europeu estalviï un 15% del seu consum actual de gas. Però també preveu que es pugui arribar a decretar un estat d'alerta que convertiria en obligatòria la recomanació. Es racionaria l'energia i es cridaria la solidaritat europea fent que països que tinguin prou gas, com per exemple a Espanya, n'enviïn a d'altres que no en tinguin suficient, com Alemanya. Talls de gas obligatoris en indústries, si cal. Aquest és el punt més polèmic perquè, dins del suposat estat d'alarma i racionament, es decretaria el tall obligatori d'energia en aquelles indústries que no es considerin essencials ni bàsiques, com podrien ser, per exemple, les d'automòbils. Poc abans de saber-se els plans europeus, la ministra d'Economia, entrevistada als matins de TV3, ja donava a entendre que no hi estava d'acord. La aproximación no puede ser lineal, no puede ser que todos los países tengan el mismo trato, teniendo en cuenta que la situación es muy diferente. Como le decía, en el caso de España, no solamente es que somos un factor de seguridad, es que en este momento justamente estamos proporcionando electricidad, pues, por ejemplo, a Francia. En el caso de España, nosotros vemos la solidaridad, sobre todo, en ese papel de suministro. Tornar al carbó, nuclears i petroli, si cal. Abans d'arribar a mesures extremes, la Comissió accepta relaxar temporalment les seves exigències mediambientals i dona llum verda a fer servir el carbó, que ja estava pràcticament marginat, allargar l'ús de l'energia nuclear i fer servir tot el petroli que calgui. Reduir el consum d'aire condicionat i calefacció. Es demana reduir el consum d'aires condicionats i calefaccions. I més enllà de l'exemple que puguin donar els governs als edificis públics, es faran campanyes de conscienciació perquè els ciutadans també en facin un consum responsable a casa. Doncs salutem Roger Medina. Bona nit. Bona nit, Xavier. Escolta, com ens afecta aquest pla que teòricament es proposa que arrenqui ara, l'1 d'agost, que és d'aquí dos dies, i que arribi fins al 31 de març, 8 mesos, no? per intentar contenir aquesta despesa energètica d'un 15%. Són 8 mesos en els que la Comissió vol intentar reduir el consum de gas ara per evitar que en el futur s'hagi de terme una reducció més dràstica, no? Perquè les reserves de gas estan augmentant i ho estan fent a bon ritme, millor ritme que l'any anterior, però el que preocupa la Comissió és que un tall de subministrament sobtat i absolut i total de Rússia faci que no s'arribi a aquest objectiu del 80% per l'1 de novembre i, per tant, si no tenim diguem, el proveïment de gas rus, el buidatge de les reserves que es produirà serà molt elevat. No? I aleshores, el següent hivern, no? el del 2023-24, pràcticament arribaríem amb les reserves buides. No? I això encara preocupa més. És a dir, no és només aquest hivern, sinó què passarà si es buiden les reserves de cara al 23-24. Escolta, ens has preparat una mica un seguit de gràfics per veure aquesta evolució que tenim de reserves i del gas. I veiem aquí... Aquí aquest gràfic és molt interessant, que és de l'Agència Internacional de l'Energia, que es va publicar fa poc, i bàsicament el que veiem és l'evolució del gas que arriba a Europa a través dels gasoductes russos, i després veiem el gas que arriba a Europa a través del gas natural liquat dels Estats Units. No? I la línia blava blau marí és... Correcte, aquesta d'aquí és... Estats Units, diria. Estats Units, i aquest és Rússia. I bàsicament el que veiem és que per primera vegada, el mes de juny del 2022, va arribar més gas a Europa a través de la importació dels Estats Units a través del gas natural liquat, per tant el que ve per vaixell, que no pas el subministrament rus. No? I aquí és rellevant el paper d'Espanya, que com comentàveu, té 6 regasificadores de les 29 que hi ha actualment operatives a Europa i, per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, té un paper destacat en garantir el proveïment. Quan arriba aquest gas dels Estats Units, aquest liquat s'ha de regasificar? El gas natural liquat, en general, és més car que el gas que arriba per gasoducte perquè s'ha de transportar a nivell marítim i després té un procés de transformació una altra vegada de l'estat líquid a l'estat gasós per tornar a canalitzar-lo, no?, a través de les fluxes d'interconnexió a la resta d'Europa.
Europa. Per tant, aquí veiem que els Estats Units estan guanyant la partida en la compra en la venda a Europa. Sí, sí. Hem de tenir en compte que hi ha un factor que a vegades pot ser una mica irònic, però a Europa l'extracció de gas o l'obtenció de gas a través de la fractura hidràulica del fracking està prohibit, però nosaltres comprem gas als Estats Units i ells bàsicament aconsegueixen el gas via fracking, la fractura hidràulica, no? Cosa que simplement el que estem fent és externalitzar el risc medioambiental als Estats Units, no? Sí, sí. Què més tenim? Tenim els fluxos de gas... Correcte. Aquest és un gràfic que també m'ha semblat particularment interessant. Ve de la regulació de la Comissió Europea proposada avui, de la comunicació que s'ha fet pública, que es diu Save Gas for a Safe Winter, no? Emmagatzemem o estalviem gas per un hivern segur. Sí, exacte. I aleshores aquí bàsicament veiem l'evolució del que han estat els fluxos de gas de Rússia a la Unió Europea, no? La mitjana d'aquests fluxos en els darrers 5 anys, no? I per tant veiem, aquest és l'interval, no? És a dir, la línia seria la mitjana i això és els màxims i mínims, dintre d'un dels de cada any. I aquí veiem en aquesta línia blava els fluxos que s'estan produint actualment ara, no? Per tant veiem que hi ha una caiguda molt pronunciada des que hem començat l'any, no? Respecte la mitjana d'altres anys. I això en particular és per diverses coses, no? Com hem dit, Putin està fent servir el gas com una arma i hem vist fa poc, no?, que el Nord Stream 1 s'ha, diguem, aturat el proveïment de gas i sembla que estan pendents de que arribi alguna peça que Gazprom diu que no pot arribar per culpa de les sancions. És a dir, el que inicialment havia de ser una aturada temporal, ara veiem doncs que es pot estar ja produint més, diguem, pot ser més perdurable en el temps aquest problema de subministrament, correcte. Així està estroncat el flux de gas de Rússia a Europa. I aquí hem vist una cosa interessant, per exemple, aquesta setmana, que és Mario Draghi, que ja podríem considerar que és l'exprimer ministre d'Itàlia en aquest moment. Una hora dels adeus molt llarga, hi ha molta gent que se'n va de vacances. Però vam veure Mario Draghi aquesta setmana a Algèria i a Ursula von der Leyen a l'Azerbaiyán, perquè bàsicament la Unió Europea el que està fent és intentar diversificar, perquè estava molt poc diversificat el subministrament de gas i està intentant de manera massiva buscar altres socis que puguin ser fiables per tal de proveir-se de gas. I des d'aquest punt de vista sí que és veritat que s'ha aconseguit de manera molt ràpida. No oblidem que l'objectiu de la comissió és que a finals de 2022 dos terços de les importacions de gas de Rússia ja, diguem, no hi sigui, i per tant la dependència estigui molt baixa. Una cosa que deia avui von der Leyen és que en el que portem d'any la Unió Europea ha instal·lat 20 gigawatts, és a dir, 20.000 megawatts de potència renovable, i el gas, una de les coses per les quals es fa servir és per generar electricitat. Per tant, si despleguem potència renovable, podem estar substituint generació de gas. Aquesta energia neta. I encara tenim aquí l'evolució de les reserves de gas europees. Sí. Aquest gràfic l'he fet també amb la base de dades que està relacionada amb l'emmagatzematge de gas, i aquí bàsicament el que veiem és la línia vermella és la mitjana de la darrera dècada, en aquest cas he agafat una mitjana més llarga, el blau aquest més claret és... El marac d'aquest. Exacte, el 2021, i el blau més fort és el 2022. I aquí bàsicament... Però això són... Sí, això és al llarg dels mesos de l'any. A l'hivern i a l'estiu? Exacte, hivern, aquí tindríem hivern i allà tornaríem a tenir hivern al final, gener i desembre, i aleshores aquí veiem el percentatge, el 100% seria que estan plenament... Aquí hi ha el consum de calefacció i baixa? Exacte, aquí a l'hivern s'incrementa el consum del gas per tal de mantenir les llars en una temperatura adequada a l'hivern, i aleshores es redueixen fins aproximadament finals de març, quan les reserves comencen a augmentar. I el que veiem és que les reserves durant el 2021 estaven molt baixes i durant el 2022 també, però Europa s'ha intentat posar les piles, i aquest mínim d'aquí ja estem a punt d'arribar en aquesta mitjana de la qual arribàvem els altres anys. Per tant, vol dir que Europa està comprant gas, està diversificant les fonts, ho està fent a un preu molt car, les reserves... Per tant, si ara aquí afegim aquest 15%, d'estalvi, potser aquestes reserves encara seran més grans. Sí, una de les coses que vol fer la comissió és que, en la mesura del possible, que això ho heu comentat, tot el gas que es faci servir per generar electricitat no es faci servir i, per tant, vagi destinat a l'emmagatzematge. Però aquí veiem que hi ha una pluralitat d'estats que tenen diversos objectius d'emmagatzematge. Espanya el té el 75%, per tant, té una bona posició, però veiem estats que estan per sota del 50%. Abans l'Eva apuntava que ja veurem com anirà això, perquè algunes de les mesures que es plantegen ara mateix i que vèiem és que potser s'haurà d'endarrerir això de la descarbonització. Sí, clar, perquè Unió Europea, a més, fa 4 dies el que ha fet és etiquetar, donar-li el certificat verd a les nuclears,
Això ha sigut sobretot per pressions de França, que recordem que és la gran productora d'energia nuclear de la Unió Europea, està fent anar enrere les decisions de l'únic estat europeu que havia començat a tancar centrals, que és Alemanya, i Alemanya està tornant a xutar carbó. És a dir, és un pas enrere contra una qüestió que també és una guerra. Estem en una guerra climàtica i una guerra energètica. Per exemple, si ens fixem en les dades de generació de carbó, a Espanya aquest any ja ha generat electricitat fent servir carbó més d'un 50% respecte als altres anys. Imagina't. I per tant, a curt termini, clarament, s'està prioritzant garantir la seguretat del subministrament a la descarbonització. La pròpia comunicació de la Comissió esmenta que la descarbonització ha de ser un objectiu a mitjà i llarg termini, però que a curt termini doncs, potser... Sí, però per exemple, en renovables, si no recordo malament, que tu segur que ho saps millor, el paquet d'inversió que ha previst per la Comissió Europea eren de 2.000 milions en renovables. Això és la xocolata del lloc. No res, sí. Això és res. És a dir, al costat que reactivem les velles energies contaminants, que a més són fòssils i a més s'exhauriran, i en lloc d'aprofitar la conjuntura, l'oportunitat històrica que ofereix per fer un salt enorme amb el tema renovable, mirin, aquí tenen 2.000 milions. Sí, però passa que jo... Això és... Hi ha el factor de les urgències. Estic d'acord en això, el que passa és que s'ha de fer inversió renovable i s'ha de seguir implementant-la, però no podem tenir de la nit al dia 70 gigawatts... Però si tu inverteixes... Per exemple, les Next Generation són 700.000 milions i tu 2.000. És a dir... És ridícul el que s'inverteix en renovables a hores d'ara. No sé, Núria i Anna, si esteu disposades a ser solidàries amb la resta d'Europa i tenir aquests bueno, dic a vosaltres com a nosaltres, no? Aquests límits de temperatura, d'aire condicionat o de calefacció. Crec que, tal com va passar amb la crisi financera del 2008, que ja va haver una negociació molt dura i els estats que estaven millor resistien doncs, a aquesta solidaritat, doncs aquest debat que es va produir a l'inrevés el 2008, doncs potser l'haurem de tenir ara si Espanya està en una millor posició. Per tant, és un debat que haurà d'afrontar. I si en aquell moment Espanya volia que els estats del nord cedissin, seria lògic que també cedís ara, que tingués una actitud diferent. Seria una mostra de que no vol tractar igual que del que li agradaria haver estat tractada el 2008. Bueno, sí, jo crec que jo estaria molt d'acord amb ser solidaris, no? amb els països que estan en pitjor posició pel que fa a la qüestió energètica, no? Però clar, evidentment, això serà una negociació i evidentment en aquesta negociació aquells que estan millor posicionats com Espanya doncs tindran més força, a l'hora d'imposar condicions. Per tant, jo, segurament una cosa que vull apuntar és que, per exemple, el nivell de reserves de gas, no tots els països l'1 de novembre l'han de tenir el 80%, però la pròpia regulació ja especifica que, per exemple, l'1 d'agost s'ha de tenir un percentatge concret. I aquest percentatge no és el mateix per tots els estats. Varia en funció doncs, què? De les circumstàncies que té cada estat. No? I des d'aquest punt de vista, el posicionament d'Espanya és segurament comprensible, tenint en compte doncs, que en aquest cas, amb la quantitat de regasificadores que hi ha, no? Doncs, que s'imposi una reducció del consum de manera uniforme i homogènia a tots els països, doncs, segurament no és la millor política. I hem de tenir en compte que, imaginem-nos que Espanya té un excedent, no? Un superàvit de gas, i com que tenim una interconnexió limitada amb la resta d'Europa, no el podem enviar tot, de debò hauríem de reduir el nostre consum quan nosaltres sí que tenim excedents de gas i estem fent tot el possible per, amb la interconnexió disponible, enviar-lo a la resta d'Europa, no? Per tant, veurem com acaba en aquest sentit la negociació. Mm-hmm. Deixem apuntar d'aquesta notícia del dia, notícia econòmica del dia, però ja que ets aquí, Roger, et volíem demanar el teu parer sobre aquest pacte que s'ha assolit després de 9 mesos gairebé de negociació. I diverses propostes, també. Sí. D'acord, entre el govern espanyol, les associacions d'autònoms i els agents socials. Sí. És aquest augment progressiu de les bases de cotització que permet reformular un sistema poc sostenible. Bàsicament es passa d'una cotització mínima que en general era única, no? Que eren aquests 294 euros que s'anaven actualitzant al llarg de l'any, i es fa un sistema de trams, no? Una mica com un sistema de 15 trams podríem pensar, exacte, com l'IRPF, no? Que també té trams. I aleshores el que es fa és es cotitza en base als ingressos reals o a la previsió d'ingressos reals que s'haurà de donar amb antelació que es tenen, no? I dintre d'aquests 15 trams aquí veiem una simplificació, però bàsicament tots aquells que guanyin fins a 1.700 euros
es quedaran igual o hi sortiran guanyant amb aquesta, amb aquesta reforma. Hem de tenir en compte que un percentatge molt elevat dels autònoms, no?, dels autònoms que hi ha a Espanya, els més de 3 milions, es trobarien en el grup on es surten beneficiats, i després trobem que a partir d'un llindar d'ingressos concret es va augmentant aquest tipus de prestació. Fins a 590, aquest que seria tipus, exacte, el tipus fins màxim. Els de 6.000 euros, no?, arriben fins a aquest, aquesta cotització, no? Hi ha hagut força indignació perquè entre els autònoms, perquè si ens fixem una mica en el tipus, no?, en el percentatge sí. que la cotització suposa respecte als ingressos, veiem que és decreixent, no? És a dir, és regressiu des d'aquest punt de vista. És a dir, el percentatge de la quota per al primer tram suposa un percentatge més alt dels ingressos no passa, respecte que el del final. No. I des d'aquest punt de vista hi ha hagut una mica de desconcert per com s'han plantejat. Em sembla una nova estafa cap al col·lectiu dels autònoms, tot i que pot suposar una certa millora, però que tu guanyis 1.700 euros i n'hagis de pagar 300 d'impostos directes només per això, em sembla que no es dona una solució al mig milió de persones que són autònomes. Tenim en compte que comparativa amb altres països, hi ha altres països que paguen 50 euros per sous que són molt més alts. Per tant, no s'està donant una bona solució, el govern espanyol no està donant una bona solució a un col·lectiu que és importantíssim per a l'economia catalana i, per tant, espanyola. Sí, no, la pregunta és, ara quan es pagava? Sí, ara es pagaven, o sigui, el que es vol fer és reformular la base mínima de cotització. Ara entre 300 o també es pagava més. Es pagava més, el que passa és que era la base mínima, però el que es fa és que hi haurà una base mínima que serà creixent. És a dir, abans algú que guanyava 5.000 podia cotitzar per aquesta base mínima, però ara a partir d'ara la base mínima creixerà amb els ingressos. Jo estic d'acord amb el que deia l'Eva, perquè si guanyes 1.700 i has de pagar 200 euros de cotitzacions socials, més o menys, d'acord, però és que aquesta quota mínima també s'aplica pels que en cobren 600. Sí, i llavors, sí, 200 euros han d'anar directament a cotitzacions. És indignant. Escanyats, social. Llavors, si no hi ha, hi hauria d'haver un mínim exempt de, si no arribes a un determinat salari, hauries d'estar exempt d'aquesta de quota o una quota mínima. El que no pot ser és que bona part dels seus ingressos vagin directament a pagar la Seguretat Social, més després tots els impostos de l'RPF que també es paguen, evidentment, en cada factura que es fa. Jo tinc una altra pregunta, perdona. Perquè quin marge ha tingut aquí el govern? Jo sé que aquesta és una mesura, d'alguna forma, imposada o... Sí, que és una mesura Europa, que està condicionada a través de certs compromisos en el marc dels fons i altres plans pressupostaris, perquè bàsicament el que aquí també succeïa és que hi havia un dèficit, diguem-ne, contributiu, no? Hi ha molts autònoms que cotitzen pel mínim i després en realitat tenen ingressos més alts, i per tant també a molts autònoms els que els acabava passant era que la pensió mitjana dels autònoms és molt més baixa que la dels assalariats, no? Però també perquè els autònoms, encara que tenien ingressos superiors, en molts casos decidien tributar per aquest import mínim, no? I això suposa també un replantejament de l'estructura de cotització, també per intentar augmentar els ingressos de la Seguretat Social, que com sabem es troben en un moment delicat. Bueno, i a més es fa això en un escenari després d'una pandèmia de Covid, que els autònoms s'han quedat sense xarxa de seguretat. És a dir, és el col·lectiu més absolutament desfavorit. Mira, precisament aquest matí jo parlava amb un, feia un cafè, que té Covid persistent i és autònom. I clar, al cap de 3 setmanes, i més té 2 persones contractades, va haver de dir, escolta, jo he de tornar a treballar. M'aniré arrossegant, però jo he de tornar a treballar perquè sóc autònom. És a dir, es planteja una reforma legislativa que no arriba als mínims que hauria de ser, i després d'una situació contra el col·lectiu que més ha patit la pandèmia. A mi em sembla injust. Deixem també apuntar aquesta notícia aquí. Abans de dir-te adéu, Roger, celebres que el Mobile... Sí. Barcelona! Fins al 2030, i després sembla que es podria prorrogar si cap de les parts... Serà el més renovable. Sí, si mostra oposició. I sí, jo crec que és una bona notícia. El Mobile té un impacte econòmic per Barcelona important i situa també Barcelona al món com un hub tecnològic en aquest sentit, no? Per tant, jo crec que és una cosa de celebrar. Hem vist partits polítics de diversos signes celebrar el Mobile, el qual també crec que dona sensació que en aquest sentit hi ha unitat i transversalitat. Una alegria transversal. Correcte. Doncs moltes gràcies, Roger Medina, que vagin bé les vacances, si no et necessitem d'aquí a divendres, que vés a saber, perquè això va com va.